com comencen els ideòlegs. Cari, me fa molta vergonya. ¿En serio? Sí, no m'agrada aquestes. Me fan vergonya estas Tens que coses. eixir de la teva zona de confort. No, igual, però... Tens que eixir de la teva zona de confort, Gerard. 1, 2 i 3. Bon dia! Hola, bon dia! Com que bon dia? Bona vesprà. Portem 2 dies en els Pirineus. Fa un fred que te cagues. Fa un fred que te cagues. Però mos fan igual. Mos hem dutxat en una aigua que està a 0 graus. A 0 graus. Portem 2 dies i mos queden 3 més. Ahir vam estar en un altre refugi. Bueno, anem en la tenda de campanya, entonces anem acampant. I avui hem vingut així. Hem vist en el mapa que hi havia un refugi lliure. Anem a fer una ruta que es diu 3.000 Ligones. No. Quan acabem on anirem. Dilo tú, que a ti t'agrada dir-lo. Un balneario. Al balneario de Panticosa para recuperar energías. I bueno, pues això, us contarem les etapes que farem i pues, anècdotes que ens vagin passar per així, per els Pirineus. Vale, mira? Pues este es el refugi on nos estem quedant, on ens quedem esta nit. És un refugi lliure. Refugi de Balaitos. Què vols que l'ensenyem? Sí. Bueno, pues aquí està la porta. I fiqué coses en francès que no les entenem. Pues així hi ha molts llits. La gent que vol, Pot dormir. pues dorm. És lliure. Eixe foc l'has fet tu, eixe foc? No, no l'he fet. Quan hem arribat ja està. You can go. Sí. Hola. Està super guapo. Guapa, tu. Pues en la sopeta d'avui ens despedim perquè en els horaris de la muntanya és hora ja de dormir. La gent s'alça molt pronta per anar a fer Les rutes. les rutes i se'n van tots a dormir 9 i pico o així. I la sopa està boníssima. I tu també. Bona nit. Bon dia, Balmeta. Què fas? Estic fent llet. Que t'he encolat. Però hem dormit fatal. Sí, Jo no he dormit. un poquet sí, molt poquet. 5 minuts. Jo he comptat 6, Tu has dormit? a tandes, d'una horeta. Fem una calor que te calles. Bon dia, streamers! I encara... Comencem la ruta. És que, per què dius bon dia, streamers? Bon dia, gentola! Hòstia, sí que porta els labios rojos, cari, pareix que mensatge pintats. I també els portes superrotxos. Bueno, Balmeta, què anem a fer ara? Pues hem agarrat aigua del riu. Entonces ara l'anem a potabilitzar perquè no hem trobat ninguna font. I com ho fas? Fiquem una pastilleta. Són estes. Fiquem una pastilleta d'estes per cada litre d'aigua. A la mitja hora ja s'ha potabilitzat i ja s'ho pot beure. Muy bien. Hola. Hola. A veure, explica'm, Balmeta, què és el que estem fent. Pues mira, avui hem eixit d'Àcid, Vale? que és el refugi del Ballaitús. I del refugi pues, hem fet tot això i ara estem així. Tenim que anar, mos queda tot això fins al refugi de Respomuso. Portem 400 de desnivell i mos queden 400 més, no? Per ahí, ¿no? ¿Vamos? ¿Seguimos? Adiós. Adiós. Has esmorzat bé? Molt bé. No ho veig?
Ahuetes, una barrita energética, un poco de fuet y 2 besitos de Balma. Y ahora me vaig. Tens moltes agujetes? Moltes. Pobret. Però ara després me faràs un massatge. Adiós. Adiós. Te la antes perquè com ell va més lento. Perquè no té tanta força com jo. Hola. 2 cabrites. Don't you rock my boat, cause I don't want my boat to be rocked. Volíem grabar quan arribàvem, però hi havia una participante que estava muy cansada y no tenía... No, n'hi havia 2 participantes. ganas de vir. Mos hem comprat unes olivetes superbones, unes capes, Joder. un aquarius. Que bo. Que bo. Pues este es el refugi. Se diu refugi de Respomuso. I està al costat d'un llac, que és enorme. I així tenim a Gerard, que li fan molt de mal les cametes. Té moltes agujetes. Hòstia. Ni 4 balnearis me recuperen. Pues ahí está el Ibón. Es el Ibón de Respomuso. Y después anirem allí a un refugi que n'hi ha. Ahí. Y anirem allí a dormir. Vine cap a mi, amor. Bueno, Gerard, cap on anem ara? Bueno, anem a veure el refugi, però no sabem si acamparem en tenda o acamparem en el refugi. Depenent de com estigui el refugi, jo preferisc en tenda. Sí? Per fer l'amor? Sí. Has pisat la motxilla? L'has pisat de pipi? Ara xupla la cordeta, a veure si està bona. No, ara xuclaràs tu. Què mos ha passat, Gerard? Pues que m'hi van a ser el refugi i segur que només és dels pastors. Està tancat. Está cerrado, así que a acampar. I aquell és el refugi de Respomuso. Agridulce canapé, gesto involuntario, un pequeño decimal fue lo que hizo el cambio. En el instante preciso, la diminuta grandeza de una molécula preciosa fue lo que hizo la diferencia para los dos. Pues així estem, no? Yeah. Com està aquesta mescla d'espaguetis en atún? Pues está increíble, la veritat. Senyor elèctrico, què és això? Quan tinc una energia molt positiva, el pèl se me'n va amunt.
Estàs intentant comunicar-te amb aliens o alguna cosa així, no? Ja fa temps que me comunique. En un alien que tinc davant. Què està fent vostè per ahí? He intentat fer-hi un retrat a Gerard. Anem a comparar les cares. I el moño? Bueno, no se pareixen res. Pues esta llibreteta la tenim, sabeu per què? No. ¿Qué esperas que te contestare? Bueno, ¿vos despedir el videoblog, Balma? Bona nit a tots, que tingueu molts bons somnis i que sigueu molt feliços. I que piseu sempre... Antes d'anar a dormir, perquè si no vos pirareu al llit. Dios mío. Per dir algo, no? Per dir algo, perquè no sabeu el que ha passat esta nit. Pues Gerard ha estat tota la nit tirant-se pets, tio. Però uns pets que feien una... Jo, si tirava el pet, no podia respirar. O sea, tenia que treure el cap fora. Així, notava una calentor i jo dic, claro, te queda molt d'olor. Això és aprendre a valorar Gerard, la bona olor. Paz i amor. Rayo de luz que sale de ti puede alumbrar como el sol alumbra un día. El color de tu voz dirigida a mí me puede salvar. Todo el ruido le doy la prisa. bueno, Gerard s'ha desentès del videoblog. Això és mentida! No sé si serà el final de la brissora de Chuck. Espero que no, perquè jo el vaig a mantindre este canal. Te canviaré la contrasenya. Bueno, hem vingut així a un llaguet que se diu... Com se diu el llaguet? Com se diu, tio? No sabem com se diu. Hem fet la meitat de la ruta i ara hem dinat així. Avui anem al refugi de Remoulit. Ja li he dit a Balma que vull una hora de pau. Paz mental y del alma. De O sea, todas las paces que existen en todo el mundo. Gerard ja s'ha fartat de mi. Ara és el moment dramàtic Ja no. de victimisme. La muntanya l'està trastornant. Diu que és un león. Jo crec que més que un león és un suricato. Pues no fa falta que te quedes res. Què estàs fent, Gerard? Estic curant a Balmeta, Per què? perquè té una llagueta. No és una llagueta, és una super ferida. Gràcies, amor. No me dones les gràcies, cari. Bueno. Hem arribat Amb Remouliet. a Remolí. Mos hem perdut, però gràcies a un bon senyor mos hem trobat. Mos ha pillat la boira.
S'ha tirat el dia. S'ha girat un poc, mira. Ara s'ha despejat un poc, però... Va. Ara s'ha despejat un poc, però antes estava tot ple de boira. I fora fa un fred. Tenim molt... Que t'importes d'esta experiència? que tot té el seu procés, saps? Que n'hi ha que disfrutar el camí. Així estem una altra vegada, Hem acabat el dia. Avui ha sigut un dia de connectar més, no? En la naturalesa i entre nosaltres. Seguirem caminant. Bona nit. Yo remaré siempre hacia ti, sin importar si la fuerza es tuya o mía. Sol, solet, vine a veurem. Sol, solet, vine a veurem que tinc. Fred!